Yeah, Carmen i Alfons. Et diu aixina. A veure, si no sabeu fer una paella, Interesseu-vos, busqueu info, aprengueu a fer-la. però no li fiqueu qualsevol ingredient que vos passe per ahí, home! Jo no te parle d'arròs en coses, parle de paella, encara que avui en dia cada província se'n fa la d'ella. Valencianitat d'origen i entre cella i cella, un bon valencià es cria mamant paella, no mamella. 500 grams d'arròs bombau de sènia segons l'ètnia, 800 de pollastre i 600 de conill a trossos, 400 entre bajoca i garrofó a mossos, 100 de tomateta tritura bona pels ossos. I no t'oblides l'aigua, l'oli i el safrà, la sal i la rama de romer i si t'animes cullera de pimentó roget en pols i caragols, pilotes de Nadal quan ja fa fred fonamental. Oblidat de ceba o alls no tenen cabuda. Si poses xoriç l'aberració serà menuda. Si no saps què porta la paella, busca ajuda i no facis experiments que insulten ma cultura. Cuiners de renom que volen innovar la caguen. He vist paelles en pinya i m'han vingut arcaes. Si les coses rares no les tragaria ni pagant-me. No compares un Rolls Royce en un Volkswagen. No me fiques pils al pels, els pols o sepia que no cola. Pots ficar litito i pato morronguet si et mola. Sofregint la carn parto en caldo de cassola i la llima sola si no t'ha quedat molt bona. No vull rinya si la fas en llinya o en gas. Una bona paella entra igual pels ulls que pel nas. I cap a on vas? Et dices lo millor a un costaet? No eres València si no t'agrada el socarraet. No eres València si no t'agrada el socarraet. No eres València si no t'agrada el socarraet.